Crec que, independentment que l'equip se salvi o baixi de categoria, s'ha d'acabar. El cicle de ara Lluís Fàbregas com a president, anteriorment Josep Maria Andreu, s'ha d'acabar. És una opinió, sí, però crec que això no ho està deixant clar l'enfadament de l'afició. Ho està deixant clar l'apatia, la desil·lusió, el distanciament provocat en nastiquers igual de fidels al nàstic que a la seva família. I seré molt sincer, quan es plantegen qüestions de gestió del club, del tipus de lideratge de l'entitat, a mi m'encantaria que fos gent de casa i del territori qui hi està al capdavant, equivocant-se, encertant, anys bons, anys dolents. De base, preferiria això a un inversor estranger sabent el risc que pot comportar si no va bé. Andreu i Fàbregas són aquest perfil, són d'aquí, són del nàstic i no en tinc cap mena de dubte. Però també tinc clar que la gestió, diria ja de l'última dècada, ha fet que molts que potser pensaven com un servidor ja pensem que és millor qualsevol cosa que el que hi ha ara. I ho pensem perquè ha quedat més que clar que no estan ni disposats ni són capaços de canviar la manera de fer i actuar. El modus operandi està establert, està molt clar i és absolutament caduc. El aficionado ya sabe que realmente esta directiva pues ha dado todo lo que ha tenido que dar y la credibilidad pues es evidentemente cero. Ahora solo nos falta que deportivamente esto se salve de alguna manera que otra y bueno, y que se plantee algún cambio, se plantea alguna remodelación, se plantea alguna cosa por parte de presidencia, por parte del Consejo de Administración, que yo creo que insisto, que desde fuera yo creo que ya la credibilidad con este Consejo de Administración es cero. Por lo tanto, insisto, creo que tenemos que salvar categoría y a partir de aquí plantearse cosas nuevas, simplemente por una cosa, lo digo claramente, yo creo que Lluís Fàbregas, capitaneado por al Consejo de Administración, no le veo ninguna viabilidad. Jo crec que la defensa és important que la reforci perquè en un partit de futbol, si tu defenses bé, sempre tens una ocasió o dos de gol. Per malament que jugui, sempre la tens. I jo crec que jugarà aquesta bassa. I també deixarà de pamplines de jugar a la pilotes del darrere perquè no en sabem. I serà un joc més directe. I a partir d'aquí, tira l'equip endavant, pressionem, i han de pressionar i han d'acabar rendits. Hi ha cinc canvis que ho farà, que facin 5 canvis perquè n'hi ha 5 que han caigut a terra d'estar rebentats de tant de jugar. Això és el que els ha de dir a l'entrenador, és que no hi ha altra opció. A darrere no pot passar ningú i has de fer falta i falta i falta el que sigui. I alguna ocasió te vindrà i alguna la farem. Jo crec que té que canviar una cosa així, perquè és que si no, anar amb el ciri a la mà com anem, no podem anar.